Estem a Toronto. Hola. Estem esperant el bus... No, el bus no, el tramvia per anar al CN Tower. Mireu quins jocs més monos hi ha. Estem allotjats al barri de Little Italy. Que hi ha cases així baixetes supermones tipus Estats Units. Allà hi ha un Krispy Kreme Krispy Kreme. que té molt bona pinta, però Un bueno. lloc d'esmorzars que només serveixen hamburgueses. Buah, com olora! Coca-Cola. Olor a bacon, que sí? Sí. Olor a esmorzar britànic. O americà. Quina olor, per favor. Sí, ja està aquí. Anem a veure com es paga. Payfare. 6, Carlton. The Main Street Station. Ah, ja hi haurà un altre. Sí, allà hi ha un altre. I no et dona ni tiquet ni res. No. I si ve algú? Ensenyes el que has pagat. Ah, Dubto no que vingui algú. bueno. Sabem on hem de parar, de baixar? No ho he vist. Next stop, Crawford Street. College Saint, that's when College Street. Hem arribat a la part cèntrica, diguéssim. Pum, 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 pum. Al CN Tower. Amb tot l'skyline que hi ha. Aquí estem com en... És un museu a l'aire lliure dels... Com es diu? Els trens aquests. Del railway. Aquí hi ha un altre. Per fi t'hem trobat. I jo. Ara no sé què ha fet el Luca, que em veig per davant i per darrere. Molt millor. I la qüestió és que la CN Tower no està oberta fins a les 10. Jo tampoc sé quan costa pujar. Però bueno. Luca? No, que estic fent. No m'ho desitjo. Avui... ahir vam dormir una mica a l'avió i a les 7 del matí avui ja estàvem de peu perquè no teníem més son. Així que són les 8:30 i ja estem aquí. Bueno, no, una mica més tard. A veure. Les 9:15. I molt xulo, però ens agrada més el barri on estem dormint. Perquè és així més casetes baixetes i tal, però bueno, clar, això és tot comercial, diguéssim.
aquí estem. Aquí estem, en el Museu de la Locomotora Canadenca. Aquí l'ha llegit, ja s'està arreglant. I tenim diferents models de locomotores. Aquesta és molt xula. I aquelles d'allà també. Esta és més moderna ja. No, a veure aquesta. Canadian National Railways. T'agrada? Es pot pujar, no? Jo crec que sí, si està així. Què? És que fica literalment... Ah, no Mira. pujar. Per la gent com jo. Aquest noi no mira res. Per la gent com jo. Sí, i Que és que veuen això i el primer que volen fer és pujar, però jo crec que sí que... Així. Jo crec que sí que la gent puja, perquè jo veig petjades allà. Bueno, però no es pot. Toronto, Hamilton and Buffalo. Aquest també és molt xulo. Serves All Canada. I aquella cosa d'allà no et sona d'algú? Quina cosa d'allà? Fairmont Royal York. Sí, Què és allò? no tinc ni idea. Com Però podeu sembla veure, com- no venim informats, no venim informats. Com si sortís alguna pel·li o així, no sé. A mi em recorda el logo de Paramount. Ah, doncs pot ser. És el mateix estil o tipus de lletra, o semblant. Ui, això es mou. Un popom. Toronto, Hamilton and Buffalo. Que per cert, no m'he esmorzat. Tinc una gana. Però és que saps què passa? Que he vist que, tipus, coses que s'han de menjar aquí, els bagels, perdona, aquests i tal, que estàs veient, no? Sí. Estan al següent lloc on anirem. I llavors dius, ostres, i a part que aquí, no sé, tampoc... Ai, quins pelos. Crazy. Crazy pelos. Avui és dissabte! Què passa els dissabtes? Què passa els dissabtes? Que és el meu sant. És Els veritat, Els dissabtes no, avui. És el Sant del Luca. Imagines celebrar el teu sant cada dissabte? Avui és el Sant del Luca i llavors té el privilegi de que li comprarem tot el que vulgui. Luca, què es sent al passar el teu sant a Toronto? Això no ho pot dir tothom, eh? Sí. Està bé, m'agrada. Millor que a Barcelona, no? Pues això, a veure què li podem comprar al Luca, o algun record, o algo així de menjar que li vingui de gust, i ja està. Quina sort, Luca, que és el teu sant avui. Tu has vist això? Està mirant aquí. Tu has vist aquesta cosa plena de merda? Ara a Oli. Així, de locomotora. Que guai, Canadian Airways, no, aquí. Encara estic en mode avió. Mira, et surt la CN Tower del cap. Que guai. És aquest tren. Tu creus que hem de venir a una ciutat com Toronto i que a ell l'únic que li agradi sigui aquest tren? En fi. I tens aquest museu a l'aire lliure. Saps? Gratis, No, gratis. No has de pagar. Que és el més important, gratis. Perquè jo no pagaria per veure això. Què? Dic, aquí no posa que no es pot pujar, però crec que sí que pot. Sí, sí que... No, però posa a dalt es pot pujar, Aquí sí que es pot. A veure, jo crec que és que no pots climb en general i ja està. O no pots pujar i prou. Aquí el que crec que és típic, pel que veig, és veure la cervesa o el vi així com gelat. Allà fica ice cold beer i és que Mira. una estació. L'estirol allà, l'estirol negre. A on? Aquí, A on? després Stoikov Cup. Allà. Què dius? L'estirol negre. No el veig. És un esquirol afroamericà. A on? Allà, on... Ara.
És que es mou. Mira, mira. A la locomotora aquella es mou alguna cosa. Sí, amb les escales. Ai, sí, ara el veig. Estava darrere aquell cono. Bueno, aquí no es veurà res. Però que t'ho digui. És veritat. Jo també ara pujaré i em faràs... Si aquesta gent és una mala educada, no és culpa nostra. Tothom puja. Bueno, doncs pujarem. Aquesta és una antiga estació, veus que mona. Hello. Hello. Quins mecanismes, tu. Mira, Judit. Puc, a veure si et salta. Ah! T'ha menjat la boca. Ai, a mi em fa coseta que com em salti a sobre. Anem-hi? Què està fent, o què? A on estem? Sí que sé on estem. Winery... o Winery no sé què. Encara hem de descobrir què és exactament. Abans hem estat al... Distillery. No, jo destilleria. Distillery. Abans hem estat al St. Lawrence Market, on hem esmorzat / dinat. Com es deia? No sé què, bacon, que era un bocatà, amb un bacon diferent, així que estava molt bo. Hem comprat això. No enfoca. És un formatge amb... és un cheddar amb ceba caramelitzada, a veure què tal serà. I després hem vingut ja cap aquí a fer una volteta amb una cosa que no sabem què és exactament, i el Lucas està prenent un cafè, una destilleria, però és molt gran això. Sí, és un districte, Distillery District es diu. El Lucas està prenent un cafè que té pinta de ser molt líquid. Molt agualit, sí. No està tant. La qüestió és que s'està com dormint i per això s'ha demanat i així descansem una mica aquí a l'aire lliure. No? Estem tenint molta sort perquè avui fa molt bon dia, no plou, fa sol i no fa molt de fred encara. Però bueno, veurem. Almost enough. We got to do an hour and 50 half marathon. And this is downhill. Well, we can run half marathon in 2 hours. A mi em sembla El què? Hola, jo m'acabo de dutxar, estem a l'apartament, anem a fer un rapid house tour. Està tot fatal, però entrem per aquí. I l'habitació. Tot això aquí. El look al llit. Un armari. Au. I el lavabo. La cuina està fora.
I ja estaria. Ràpid, ràpid. Digues adéu.